Doncs hola, jo sóc Iago Hortal, el pintor de Barcelona, i aquí estem a la meva exposició de Can Framis. What the fuck, I'm Iago Hortal. El Tibidabo sempre m'ha agradat, crec que és com el punt, un dels punts més especials de la ciutat. El veus des de tot arreu, és com omnipresent. Sí. L'emoji amb la llengua de costat, crec. Depèn del mood, no? Però jo crec que potser la platja. No sé, les coses com amb protuberàncies, així, no? Hòstia, el telèfon, potser. Te'l pots ensenyar? Ja sabem, no? Tiraré per dos amics pintors que potser no són tan joves, diguem, però que ara comencen a tenir visibilitat, que són el Víctor Jaenada i la Dan Sastre. Barcelona, no? Jo crec que som mandrosos per desplaçar-nos. Com que entre barris fa mandra, no? Ostres, pujar a Gràcia, ui! O baixar al Born, ostres! És que no vaig gaire a concerts, la veritat. Soc, bueno, ja en si més sales així de jazz. M'agrada molt el jazz en directe i trobo a faltar alguna jam o alguna cosa així. M'agradava molt, però fa temps que no vaig als concerts del Jamboree. Doncs recomano el Puesto. És un lloc de tapes i platillos, així amb una rosca a més, li ha donat una volta, per aquí al costat d'Arc de Triomf, que està molt bé. Tinc un còmic del Carlos González Boy. Que cabrons. Los pelos son los que son. I la cara, bueno, aquí tenia uns quants quilos de més, també. És mi momento. Sí. Podeu venir a veure l'expo quan vulgueu, a fer-me més preguntes d'aquest tipus de les que vulgueu, fins al 30 de maig. I, bueno, que vagi molt bé. Gràcies.